Bueno, per definir el que ha estat Raúl Temudo per l'Espanyol hauríem d'estar moltes hores, segurament. Jo crec que ho ha estat tot. Ha sigut un jugador que comença des de la base, que va pujant i es converteix doncs, en el que ha jugat més partits, es converteix en el màxim golejador de l'Espanyol en partits de Lliga, un referent, el capità de Glasgow, el que està l'únic jugador de tota la història que estan les dues Copes del Rei, tant la del 2000 com la del 2006, una referència tant en el camp com a la grada, com al vestidor, i ídol de totes les generacions, perquè no es pot dir que només ha sigut ídol dels nens, sinó que ha sigut ídol de tots els de la mitjana edat, i els de la tercera edat, i els de la segona, i els de la quarta. Ha sigut un jugador que ho ha donat tot, i la veritat és que hem d'estar molt orgullosos de que tots aquests anys hagi estat amb nosaltres. Doncs moments molt emotius, ja t'he dit abans, no només per les dues Copes del Rei, la final de Glasgow, sinó que, bueno, gols meravellosos, tot el que ha donat ell, a part de ser l'ídol, bueno, ha sigut l'ídol dels meus fills. Jo sempre dic una frase, doncs, que això va passant de generació en generació. El meu pare, a mi, quan era molt petit, em parlava d'un jugador central molt bo que es deia Parra. Jo als meus fills els hi vaig parlar d'en Dani Solsona, i segurament que els meus fills, en els seus fills, els li parlaran del Raúl Temudo, no? Ha sigut un ídol i recordo moltes coses. I no sé, aquell gol de València a la final, i hi ha un gol que recordo moltíssim, doncs, que si l'hagués fet potser un altre jugador encara se n'estaria parlant, no? Que és la temporada 2003-2004, doncs el gol que fa el camp del Celta, que guanyem 1-5, i realment el Temudo jo crec que fa el gol el més maco que he vist jo, i probablement podria estar entre els 10 millors de tota la història de la Lliga, no? I, bueno, doncs recordo moltes coses al Raúl, i temporades molt maques, amb il·lusions. És veritat que altres temporades, doncs, hem estat allà baix lluitant, però sempre ell, doncs, tirant del carro i donant alegries a tothom. Home, jo crec que és de justícia que el club li faci qualsevol cosa, li faci un homenatge, no sé, haurem de parlar amb ell des de l'àrea social, des del Consell d'Administració, i no tinc cap dubte que tot el que es faci s'ho mereixerà. Això dona prestigi a la institució, això, doncs, et dona brillantor a el que és la història del nostre club, doncs, que jugadors com el Raúl Temudo, que, bueno, que al final aquestes últimes 4 o 5 temporades que ha estat fora del club, però que per nosaltres sempre l'hem sentit com a propi, i que li puguem fer alguna cosa. I a més, jo crec que hi ha un tema que l'Espanyol l'ha de treballar, i jo em comprometo a fer-ho, que és demanar-li la Creu de Sant Jordi per al Raúl Temudo, perquè és el jugador, és el màxim golejador de tota la Lliga català, perquè clar, aquí dues en el Barça i en l'Espanyol, i així hi ha molts golejadors, però el català que ha fet més gols en aquests 80, 80 i pico anys que portem de Lliga ha sigut el Raúl Temudo, i en la seva despedida jo crec que l'Espanyol ha de demanar això a la Generalitat, i ho farem perquè s'ho mereix. Ja no només per l'Espanyol, sinó perquè ha sigut una referència també a tot l'esport català.